Ei, hola a tothom, sóc l'Ernest Codina i porto confinat a casa des del dissabte 14 de març i espero que tu estiguis fent el mateix. Perquè aquesta, companys, companyes, és l'única manera que tenim la gent de peu de lluitar contra aquest enemic invisible que és el coronavirus. Sé que aquesta situació és estranyíssima perquè hi ha molta gent que està patint, és una crisi sanitària però també és una crisi econòmica i com sempre estic convençudíssim que ens en sortirem perquè som gent disciplinada i sobretot molt tossuda. I així com els sanitaris estan en aquests moments deixant-s'hi la pell, gestionant aquesta allau de malalts, exposant-se a si mateixos i prenent decisions que creieu-me són molt difícils, a nosaltres, la gent de peu, el que ens toca al poble és quedar-nos a casa, escoltar música, llegir, fer esport pujant i baixant escales, jugar online, no sé, aprofita aquest temps, aquests 15 dies mínim de confinament per fer tot allò que mai podies fer per culpa del ritme frenètic del teu dia a dia. Però, sisplau, queda't a casa i només així tot això passarà molt ràpid. D'acord?